però Nick no es troba bé. Les coses boniques sempre alegren la vida. Benvingudes i benvinguts a les supercalifragilístiques aventures de la família Banks, una família adinerada i molt ben posicionada que viu a Londres a principis del segle XX. I 20 guerres són els que els hi caldria per aturar tanta ximpleria, perquè la família Banks, com els Pujol, també diuen tenir els seus grans problemes. Problemes del primer món, com que les treballadores de la llar s'estiguin barallant permanentment, o que els infants no parin d'escapar-se de casa a causa d'una extrema manca d'atenció i afecció paternofilial. I com solucionaran aquesta casuística familiar tan complexa? Doncs invertint més diners en una nova mainadera. Recordeu que no hi ha res com ser burgès. Però què et penses, tio? Que a casa meva són molt rics, Però rics de cagar. I així apareix ella. Aquesta no, l'altra Mary Poppins. Així la mainadera més famosa del món sencer i part del Moianès comença a treballar per la família protagonista. I per si encara no ens havíem adonat que la Mary Poppins era una maga com en Harry Potter però amb un argument més sòlid, aquesta decideix mostrar-nos tot el seu potencial cantant una de les cançons més famoses de Disney. Perquè sí, evidentment, això és un musical. Els ocells que veus volar, ells també han de treballar, fer el niu i als seus petits donar menjar. Però tot cantant una cançó, la feina no els fa por, i així, contents, hi troben il·lusió. Després d'aquesta cantarella i d'algun moment més que qüestionable amb els estàndards actuals, el grupet protagonista decideix baixar a desconnectar el parc, trobant-se amb un músic fan de charango que ara resulta que també és pintor. Així, doncs, aquest artista de la pista s'acaba unint al grup, i tots juntets, i segurament amb l'ajuda d'alguna substància de dubtosa procedència, acaben entrant dins d'un dels dibuixos d'en Bert, igual que l'Ewan McGregor entre el pitjor bany escocès. What? I en aquest món de llum i de color, els nostres protagonistes estimats gaudeixen d'una tarda envejable per a qualsevol habitant de l'àrea metropolitana, on passegen, flirtegen, posturegen, disneiregen, patentat per 5 cèntims, Disney lleva un peu amb el teu copyright, canten, fan un concurs de ball amb pingüins i fan una cursa de cavalls. Una cursa que evidentment guanya la Mary la Poppins, després d'unes trampes més que qüestionables. I és en aquest moment, quan li pregunten com se sent a l'haver guanyat, que ella respon amb una de les paraules més repetides de la infantesa. Caso amb l'os, padre, mira que ho havia practicat. It's supercalifragilisticexpialidocious. La qüestió és que aquest univers acolorit resulta no ser Catalunya, perquè de sobte, bomba, es posa a ploure. I l'aigua acaba esborrant els dibuixos, tot expulsant els nostres protagonistes d'aquelles fantàstiques escenes. Pastilleta i a dormir, que encara queden moltes aventures, perquè un nou matí arriba a la vila del pingüí. Un matí que havien d'aprofitar per passejar pel parc si no fos perquè un gos alterat els diu que algú necessita la seva ajuda. Coses que passaven a Londres en aquella època, no ho entendríeu. Sigui com sigui, acaben arribant a una casa on evidentment es troben amb en Bert, perquè es veu que aquest xaval és omniscient, omnipresent, omnipotent i suposo que qualsevol paraula que comenci per ovni. El problema aquí és que l'oncle Albert té un atac de riure que provoca que floti com si es tractés del pallasso d'It o el xaval de Dune. Però no us preocupeu en excés, que després de jugar una estoneta amb les lleis de la física tothom acaba baixant sants i estalvis, gràcies al poder de la depressió. Però he atropellat el seu gat. Oh, quina pena. Pobre gat. L'alcalde és un fill de puta. Però prou d'embolicar l'altre cap, que és aquí on comencen els problemes, és aquí on arriba el conflicte fort. I és que per desviar el tema de la xapa que li estava fotent al senyor banc, la Mary li diu que hauria de dur ell mateix els seus fills al banc on treballa, per ensenyar-los disciplina, el camí que hem de seguir en aquesta vida i com subscriure's al canal de Te'n fem 5 cèntims. Perdó, no sabia com colar-ho. El que sí que cola és l'argument de la mainadera màgica, perquè el pare li fa cas. Yay! Però amb el que no comptava el senyor Bigotut era que el propi director del servei financer es volgués quedar amb els diners dels infants. Comença el caos, comença la destrucció del sistema capitalista. Si em passa alguna cosa, el Batman li vol tocar els diners amb por.
Els petits de la família que van fugint com els cotxes de Barcelona quan s'ajunten més de 2 dies de festa. I de tanta fugida i de tanta escapada acaben arribant al port, on es troben, com era d'esperar, amb l'omnidireccional i Omni comença a ser rarot que estiguis a tot arreu, Bert l'estiradet, però ara amb un esquin de proletari escureixamanelles. Aquests s'acaben reunint de nou amb la Mary i es disposen a causar-li un atac de cor a la Greta Thunberg tot cantant i passejant sobre el fum de la ciutat. Un passeig que, com tot passeig que es valgui, acaba evolucionant en una bona rave il·legal. Balla que balla, canta que canta, gosseja que gosseja, fins que els veïns cansats de no poder dormir decideixen fer cosplay del govern dels Estats Units, tot bombardejant la festa. Oh, sí, doncs tothom acaba a la casa dels bancs, on arriba el pare de la família malhumorat, que els fa fora de males maneres i demana explicacions a la Mary. Jo no dono mai explicacions. El senyor Banks està trist, el senyor Banks no sap què fer, i és que mira que resulta que els caps de la seu bancària l'han citat a una reunió extraordinària per parlar del caos generat anteriorment. Creu que l'acomiadaran, creu que serà el seu final. És aleshores quan en Bert fa gala del seu poder d'estar tot arreu i fa reflexionar el pare tot qüestionant les seves accions i el seu estil de vida. Amb el cap coti preocupat pel seu futur, el senyor Banks arriba a la reunió nocturna, on la criptomàfia Polla Viejer l'acusa de la crisi econòmica i, complint amb els seus pitjors temors, l'acaben fent fora. I aquí ens pensaríem que com el Joker, l'home requeto contra cabrejaria i l'embrullaria barda, però res més allunyat de la realitat, amiga o amic espectador, perquè les paraules d'en Bert fan el seu efecte. Supercalifragilística, espialidós! La Mary Poppins tenia raó. Així l'home, ja alliberat de les cadenes podrides de la societat, marxa content de la seu bancària, no sense abans explicar-li un acudit que fa flotar el cap de la sucursal de la mateixa forma que ho feia l'oncle Albert. Després ens assabentem que a causa d'això el Polla Viejer mor, però tampoc li donem gaire importància, perquè el que importa aquí és que el pare torna a casa amb tota la família, on aprofita per arreglar un cometa i així tots juntets i feliços poder sortir a jugar aprofitant l'únic dia assolellat que farà a Londres. Jaja, com és el món. I fins aquí la Mary Poppins marxa a ajudar una nova família sense que ningú li agraeixi la feina feta. Jaja, putos burgesos desagraïts, tant de vos empatxeu de tant fish and chips. Si voleu més vídeos podeu fer m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials i escriure els comentaris que us agradaria que resumís. S'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau. Jo no dono mai explicacions.